A continuació, a l'escenari 1 de la plaça del Llibre de València, una xerrada anomenada Dones que viuen perillosament, a càrrec de Germà Capdevila i Gemma Pasqual, organitzada per APEC. Respectable del viure sense estima encaixo mai. Hola, ara sí. Bona vesprada a tots, gràcies per venir aquí a aquesta activitat de la novena plaça del Llibre de València. Com ens explicava, està organitzada per l'APEC, que és l'Associació d'Editors de Revistes i Mitjans Digitals en Llengua Catalana. Aquí darrere hi ha un stand amb més d'un centenar llarg de revistes que us recomano que després aneu a fer una ullada. I avui ens acompanya una escriptora de la casa, diguem-ne, que jugues de local avui. Gemma, benvinguda. Gràcies. Avui saps que venim a parlar de dones i de dones valentes. I jo crec que si hem de buscar un adjectiu que transversalment es pugui aplicar a tot el llibre, potser valentes seria adequat, no? Abans, però, te volia demanar una valoració d'aquest esdeveniment que per mi té una importància enorme. Jo particularment és el meu quart any que vinc aquí a la plaça del Llibre. Tu que hi ets des dels inicis, des del bressol, diguem-ne, què et sembla tot això? On estem i tot plegat? Doncs un somni, perquè els llibres estan en la plaça del poble, la plaça de l'Ajuntament. Nosaltres vam començar a organitzar la plaça el 7 d'octubre i en unes condicions que no eren les més adequades, perquè manava el PP i tenien urticària a la literatura en català, per dir-ho d'alguna manera. Però l'associació d'editors, l'associació d'escriptors, el gremi de llibreters, Acció Cultural, els il·lustradors, tota la gent que teníem alguna cosa a veure en el llibre, vam pensar que no es podien deixar vèncer per aquests energúmens i vam organitzar una setmana, que eren 2 dies de llibre en català, per no sé compte, sense ajuts. Amb l'ajut de les institucions lettres catalanes, això sí. I de mica en mica ja estem en la 9ª edició i ara estem en la plaça de l'Ajuntament. I està ple de gent, perquè avui no fa un dia massa bo per passejar-se, no? I jo crec que és una gran fita, jo estic feliç i pense que i tots els que hem estat des del primer moment pensem que encara anirà més i que això encara estem en les vecinales perquè costa molt posar-se i més penseu que venim de la pandèmia, venim de la Fira del Llibre que va ser fa 2 dies i encara tot València, que és una ciutat culta i literària, diguen el que diguen, la gent té ganes de passejar-se, mirar llibres i escoltar a veure què diguen. D'alguna manera la literatura en llengua pròpia comença a recuperar terreny i a guanyar l'espai que li pertoca, no? Sí, la literatura catalana que es fa al País Valencià i al conjunt dels països catalans, perquè el meu llibre és de com manera, però sempre hem tingut la col·laboració d'editorials de tot el territori, té el lloc que li pertoca. I és que és el lloc que sempre ha tingut. Avui mateix ho estàvem comentant, fem doblet. Ara mateix s'estan fent els Premis Octubre, que també tenen més de 40 anys, tenen un grapa d'anys. Vull dir que la literatura catalana que s'ha fet al País Valencià és una literatura molt digna, que malgrat que no ens deixaven sortir al carrer, sempre hem sortit, i ara tenim el nostre lloc, on toca, la plaça del poble. Magnífic, Gemma. Una altra prèvia abans d'anar al llibre és que ara els comentava que aquesta conversa es l'ofereix l'Associació de Revistes i Digitals en Llengua Catalana. Tu ets lectora de revistes? Jo soc lectora de revistes, he de conèixer cada vegada menys, perquè el món digital se'ns menja, no? Però bé, jo vaig començar en la revista El Temps, i aquesta revista no la puc deixar de comprar, suposo que com tot el món, i em passa que n'he traslladat. I pense, si està digital, però m'agrada tocar la revista. Després també, la revista Faristol, que ara ja la tenim en digital, totes les revistes especialitzades en literatura infantil i juvenil, que són sòcies vostres. La Serrador també la segueix. I no sé, segur que se m'olviden algunes, però Sapiens, jo vaig a Fanset, que allí les tenim, i fem collita de revistes.
abans era més xulo perquè jo vivia aquí a València i en el quiosc hi havia més revistes en català, ara cada vegada n'hi ha menys, però també consumís molta revista digital, perquè clar, també com a escriptora, vull dir, ja no només les revistes que fan ressenyes, sinó moltes vegades, per exemple, Sapiens em va molt bé per documentar-me. És una font de documentació quan estàs preparant una obra, no? Sí. I precisament també les revistes infantils, que aquí al País Valencià es fa la revista Camacu, que és una revista d'una llarga trajectòria de resistència, diguem-ne, en els moments més complicats, ha continuat sortint i ja porta més de 30 anys. I de vegades és una porta d'entrada a la lectura en català per molts nanos, no? Jo penso que les revistes són imprescindibles, les digitals i les de paper. I és imprescindible que estiguen en les biblioteques, que estiguen en les aules, diferents revistes, perquè clar, en els més xicotets està bé, no? Les infantils, però ja quan vas a l'ESO, Sapiens, qualsevol altra revista, perquè és la manera d'iniciar la lectura. La lectura no són només llibres, són revistes, són còmics, també és el mòbil, vull dir, hem de fer-ho més divertit, no? I clar, si anem limitant molt tant al llibre i cada vegada més llibres i cada vegada més lectors, no farem res. Hem de fer una aposta per la lectura en general i aquí al País Valencià sempre hem fet molt bones revistes, en els països catalans, però al País Valencià sempre fem molt bones revistes i ara, clar, és molt complicat. És molt complicat a tot nivell. Ara sí anem a parlar una mica de la teva feina i a mi la primera cosa que em sorprèn d'aquest llibre és que tots tenim aquesta tendència d'encasellar la gent, no? I la Gemma Pasqual fa literatura juvenil, no? Que després podem parlar una mica també, perquè precisament és el col·lectiu que se suposa que està abandonant la lectura i tu t'hi dediques, no? Això en parlem. Com és que decideixes fer un llibre per a adults? Jo vaig fer un en el 2005, que és ja quan deixàvem de ser infants, que es diu, que ara el tornem a reeditar, que és un que parla de Vicent Andrés Estellers i que el fes protagonista, un llibre d'adults, i m'ha agradat molt l'experiència. I després he col·laborat en la Villalonga i amb gent fent de dames del crim i fent coses d'aquestes, i també m'ha agradat. Però jo crec que jo he fet, no precisament com vull obeir perquè vull. És que no n'hi ha una raó. Suposa que els meus lectors també se'n fan grans perquè clar, jo fa 26 anys que escric, això són molts anys, i bé, no demanava el cos. I la veritat és que m'hi trobo molt còmoda en la literatura d'adults. Em feia respecte, perquè jo estava en una zona de confort, que era la literatura juvenil, i dius que s'ha pegat de fer culleres. Doncs no. M'agrada molt l'experiència, de fet l'estic repetint, estic preparant una altra novel·la d'adults i jo crec que puc compaginar les dues coses perfectament. Imagino que els codis són diferents. Et passava escrivint aquell llibre que per moments t'aturaves i deia no, això està en clau juvenil, l'has de reescriure perquè estic fent una obra per adults o no, això va fluir? També depèn de la manera que soc jo. Jo no començo un llibre fins que no tinc estructurat, pensar, clar, llavors ja no m'aturava. El que sí que és veritat que aquest llibre m'ha donat molta llibertat. És que en seguir en literatura juvenil, sabeu que a mi no em falta llibertat per expressar-me, també en els joves, però la clau és diferent. Llavors aquí he jugat en l'estructura, en els trets verbals, he complicat el llibre, he pogut posar escenes sexuals, tot i que jo pensava que eren d'allò i no, m'han dit xica, no. Però clar, no, doncs això sí que no estic aveada, no? A fer segons quines coses. I m'he sentit molt lliure, però no lliure en quant a la temàtica, sinó la llibertat de l'escriptora. Perquè clar, els joves necessiten un ritme determinat. Jo, per exemple, faig les novel·les amb molt de ritme, molt visuals, i aquí no. Aquí he pogut fer de tot. Hi ha moments en què m'esplaia moltíssim descrivint una cosa, n'hi ha altres vegades que faig diàleg, combina la primera persona a la tercera. Clar, això si ho faig per als nanos se me tornen locos, però en canvi en els adults ho he pogut fer. És un llibre en el que viatgem per les vides de 15 contes, 15 dones d'aquí i d'allà i dels països catalans, de fora, i em crida l'atenció que tu has decidit fer-ho en format conte. El més natural seria, mira, faig apunts biogràfics d'aquestes persones, me documento, investigo i explico.
però tu agafes anècdotes i fas contes. Per què aquesta opció? Bueno, yo soy especialista en complicarme la vida. Digo que el conte es muy difícil de hacer, pero tampoco va a ser así. A ver, la Núria Cadenes y yo somos muy amigues, ya lo sabeu, que se coneixen, ja saben que som molt amigues les dues. I un dia estàvem sopant i parlant de la Mercè Rodoreda. I parlant de la Mercè Rodoreda com si estiguem llegint Lola de la Mercè Rodoreda. I jo li vaig explicar que la Mercè Rodoreda havia tingut una història amb el nin, que jo ho havia llegit, ho explicava la Presa Rodona, i explicava coses que jo sabia de la Presa Rodona, anècdotes, en plan divertit. Estàvem sopant i em va dir, has de fer un llibre sobre la Mercè Rodoreda. I jo dic, no, això és molt de respecte. Però quan vaig entrar a casa se'm va quedar ahí la llavoreta de la Núria i vaig pensar, i si faig un conte, una cosa curteta? I vaig tornar a rellegir la Rodoreda, si no tot el que tenia a casa, i vaig comprar coses que no tenia i vaig fer el conte de la carta estripada i em va agradar. I em va agradar com va quedar, em va agradar l'experiència. I vaig pensar, i si no faig sobre la Virginia Woolf? Però clar, havia de buscar el seu nin, el seu nin o una anècdota que la gent no coneguera. I a més, havia de fer-ho igual que ho havia fet en la Rodoreda, a l'estil de la Virginia Woolf, que jo diu, Gemma, eres agosarada, però ja ho soc atrevida. I ho vaig fer. I així anava buscant dones. L'única cosa que sí que em vaig posar de límit és que portaren ocells mortes. Però també, com que jo faig les normes i jo les trenque, en la majoria cap mai les vaig trencar. És que la seva història m'espriu, era tan xula que no vaig poder. I el conte era, doncs, per això, no? Per encabir-les a totes. O perquè m'apetia, perquè sempre faig novel·la, no? No ho sé. I si t'has d'allunyar una mica de l'anècdota estricta, t'ho pots permetre, no? Sí, a veure, no és... Quan tu fas un llibre, el fas per a publicar-lo, jo sí, no? I per a que llegui la gent. Però en aquest cas, com que no era el llibre juvenil, tampoc tenia un termini, ningú sabia que ho estava fent. Després sí, després una vegada ja se va cotre la rubia, un altre tema. Llavors em veia totalment lliure, no? Per el temps que cal. No tenia límit, podia fer el que volguera, vull dir, sí. A mi no sé si els que ens esteu acompanyant l'heu llegit o encara no, intentarem no fer spoilers. A mi esmentaves el tema del conte amb un cert erotisme, que és el de l'Anaïs Nin, no? Que a mi me resulta particularment genial la idea, perquè precisament el que expliques és que ella té un encàrrec d'un client, diguem-ne, que li demana cada vegada textos més explícits, i ella es revela per el fet d'haver de renunciar a l'erotisme. I tu en el conte d'alguna manera li tornes, no? Clar, l'Anaïs Nin, sabeu, bueno, la podeu conèixer per les seues novel·les, però també suposo que és més coneguda pels seus diaris. Jo dels diaris de l'Anaïs em quedé en el diari de Nova York, el diari que escriu ella, que és el menys eròtic de tots, però el que parla de la seva vida com a escriptora, no? Llavors, ella, per a sobreviure, ella i més escriptors, però era ella la que duia la veu cantant, feia contes escrits eròtics o pornogràfics, perquè li demanava un senyor que ja no coneixia però que li pagava molt bé. I em va semblar una idea genial. Però clar, com que jo escrivia i us he fet els contes a la manera que ho feien elles, jo havia de fer alguna cosa sexual. I clar, jo no havia fet mai, en un llibre juvenil no havia fet sexual. No és que no haver llegit i practicar, això sí que ho he fet, però escriure no ho havia fet mai. Llavors, al principi vaig començar i em dient, la gent de casa, ui, això no és sexual, no té res. Doncs em posava més, intentava. I al final em va semblar que havia fet i no, veritat, ha sigut suau. Doncs està molt bé. Sí? Jo crec que està molt ben trobat. En pràcticament tots els casos, el fenomen es repeteix. Una dona que vol tirar endavant i es troba un món que li posa barreres. Si no són els homes, són els marits, és el conductor de l'autobús o és l'oncle que torna de Xile. Però sempre hi ha homes que frenen l'evolució d'aquestes dones. Aquest llibre és també una manera de reivindicar això o de denunciar-ho.
Sí, vull dir, Mercè Rodoreda dia, sense ser aventurera he viscut com s'ha de viure, perillosament. Llavors, és això el que explica. Totes aquestes dones, les dones vivim perillosament. Es maten ara i s'han matat en totes les èpoques. Però tenim un estatus que ens reconeixen, no a l'Afganistan, evidentment, però les dones europees o les dones americanes doncs podem signar contractes i que ma abuela no podia, podem treballar, estem reconegudes en les constitucions i tots aquests papers que ara estan tan de moda per parlar. Però aquestes dones no. Aquestes dones, la majoria d'elles no es casaven per no estar lligades a un home. Perquè en el moment que te casaves passaves de ser tutelada per teu pare a ser tutelada per un home. Llavors elles es rebel·laven contra això, perquè volien ser elles mateixes. I això es duia molts problemes. Evidentment són dones distintes. L'Emilia Pardo Bazán, per exemple, que és una dona que m'agrada molt. M'agrada molt com escriu, però també com era ella, no? Sí que era una dona feminista, que lluitava pels seus drets, conscient de que era feminista. Però no totes. No totes. Jo no sé si la Rodoreda sabia que era feminista. Ho era. Perquè una dona més lluitadora que ella no, però no, jo no he vist mai que ella diguera jo soc feminista. Són dones distintes, però són dones que vivien al límit. A un límit que jugaven la vida per ser com eren. I sobretot m'ha sorprès algunes dels homes que vivien en elles, no? Per exemple, la Aurora Bertrana vivia en un home que era un bitxo, era el pitjor personatge de tot el llibre. Un energumen. Un energumen. I clar, i dius, com pot ser que una dona com ella visquera en aquest home? O per exemple la Mariela Campmany, no que el seu home fuera ruïn, però eren homes complicats. Però també pot ser que ells també eren dones tan fortes, persones tan fortes que s'ajuntaven en persones fortes. No ho sé. Sí, és una possibilitat i també és fruit de la seva època, no? Tu d'alguna manera ho expliques que l'Aurora es casa perquè s'ha de casar als 20 anys perquè la família la porta a un matrimoni, no sé si de conveniència, però és la que tu t'has de casar amb aquell, ella es casa i tira endavant. Bueno, això és la Mercè Rodoreda que es casa en el tío americano. Vull dir, ella tenia un tío en Amèrica i la Mercè Rodoreda venia d'una família que a ella li deien la princesa del concert, perquè venia d'una família que venguda menys, i quan torna el tío americano d'Amèrica, la família veu la salvació, ara mos ho paga tot. I quan la xiqueta té edat, de fet li van fer una dispensa papal, la casen. I clar, això és un matrimoni de conveniència. Sí. Perquè hi ha un matrimoni forçat. I això explica molt perquè la Mercè Rodoreda, aquella que tots anomenen la gran adulta de Catalunya, perquè la Mercè Rodoreda arriba un moment que es deixa l'home, es deixa el fill en l'home i se'n va. No, se'n va a l'exili, perquè tampoc penso que se'n va... Però que és una dona que decideix abandonar l'home en un temps que no hi havia divorci. Tots els contes parteixen d'una anècdota real o alguna te l'has inventada? No, tots els contes, tot el que passa en el llibre és real. N'hi ha alguna llicència, però són petites. Per exemple, perdoneu, que és caso? Per exemple, el de Mercè Rodoreda, que escriu en la seva casa de l'Empordà. I ella en realitat estava en Suïssa quan va escriure La presa del diamant, perquè ella va passar bona part de la seva vida a l'exili. Però com que li agradava tant aquella casa, doncs jo, mira, he pres la llicència. I després tot és real, i en el cas de Frida Kahlo, per exemple, o el cas de la Rosa Parks, clar, jo em basava sempre en llibres i en novel·les que havien fet elles. Com que estem parlant d'una pintora i d'una activista, doncs vaig anar en el cas de la Rosa Parks a autores afroamericanes com la Toni Morrison, i en el cas de la Frida, pues la Gioconda Belli o gent d'allí de Sud-amèrica, no? Per donar-li el to del... Aleshores, el procés creatiu, diguem-ne, és remenar i trobes una anècdota que dius, aquesta és la meva. Però costa. Jo anava preguntant a tot el món. Mira, la Isabel de Villena em va costar que no està escrita. Però clar, era un al·licient, com que soc tossuda, que ja ho sabeu, doncs jo, quan més difícil m'ho posava, pitjor, no? I jo buscant l'anècdota, i de fet, de vegades trobava una anècdota i no m'agradava, i havia de buscar-ne una altra, o era massa coneguda i tampoc em valia. O sigui,
tú primer identificas la protagonista y después vas a buscar la anécdota en la qual... Sí, perquè havia de ser una autora que a mi m'agradara. Tampoc podia ser qualsevol autora. No he fet un cànon, vull dir, no, he fet autores que a mi m'agraden i n'hi ha més. Però jo el que he fet eren autores que estan en la meva biblioteca. I el que és curiós és que havia d'anar al llibre de vell per a trobar les seues obres. De fet, biografies, en el cas de la Maria de Campmany, hi ha moltes biografies d'ella que han escrit homes o dones ara, però la seva no estava editada i vaig tenir que anar al llibre de vell. És curiós, això és una reivindicació més. Sí. Imagino que quan fas un llibre com aquest que l'editor et dirà mira, 15 contes, no 25, perquè el llibre ha de tenir una extensió, segurament has deixat fora alguna que no ha arribat a la llista per poc, no? Quina és la que t'hagués agradat i ha quedat fora? És que no ha anat aixina. A veure, l'edició us ho explico, ara que estem en família. Jo era con la Penélope, no volia acabar el llibre. Tenia molts amics que sabien que estava fent-lo, que em diuen que l'havia de publicar, però a mi em feia por publicar-lo. Perquè, com vos he dit, la meva zona de confort és juvenil. Jo faig un llibre juvenil i venc la idea de dir publicar. Però aquest, què? Llavors, Barcanau es va oferir a publicar-lo. Però els meus amics, no, la Carme Gregori i la Núria Cadenes, em diuen, no, Barcanau no per res, que és ma casa, sinó perquè havia de ser una editorial d'adults. Un llibre per adults, és. I tot el món, no, Coma Negra. Jo pensava, no, Coma Negra no, que Coma Negra és que edita poquet i bo. Sí. Però jo dic, se'm diu que no, que a mi no m'han dit que no. I jo no volia arriscar-me. Llavors, bueno, tot el món es va conjurar i van començar a cridar a Coma Negra i un quan havia acabat el llibre. Encara no estava, vull dir, i el vaig acabar en aquestes dones. No n'hi havia més, n'hauria pogut fer més, però ja estava. No sé, jo crec que tot ha de tenir una amiga. En això sí que som molt germànica, jo. Sí, o sigui que no hi ha cap que l'hagués posat, però... Clar, dius, ara penses, pues mira, no sé, la Rosalía de Castro, la Isabel Cada Simón, no? Vull dir, si dones n'hi ha, la Toni Morrison, dones n'hi ha, però és que no poden estar totes. No pot ser. A més, em costa tant escriure que encara estaria fent-ne. Vosaltres digueu-me si no me sentiu bé, que jo m'acople. De les 15 dones que trobem a Viure perillosament, quina és la teva favorita? A veure, és que clar, és difícil. La Mercè Rodoreda és perquè soc una friki de la Mercè Rodoreda assassina, no? Però l'Aurora Bertrana l'he descoberta. Crec que se la menja son pare i l'he descoberta. I a mi la Paco Bazán, per exemple. És que te les aniré de totes. Perquè, clar, a mi m'han acompanyat molt de temps, és que m'ha costat molt. La de l'Emília, la que l'esmentes, és una anècdota tan petita, tan fins i tot trivial de passada, no? Com és que t'agafes d'un fet que és que se'l troba una escala i tu fas el compte al voltant d'això. Bé, de primer el lloc, perquè, bueno, i la història, que l'Emília Paco Bazán tinguera una història amb Benito Pérez Galdós, és xulo. Que li diguera Chocho Viejo en l'Ateneu de Madrid és xulo. I la seva resposta també. També. Bueno, ella le diu Viejo Viejo Chocho. Chocho, jo li diu Chocho, però el que més, quan comença a investigar la història, l'Emília Paco Bazán és que era una sex symbol. Era una passada de dona. Lliure, no només mentalment, sinó sexualment. I s'havia enrotllat, mira, en Blasco Ibáñez. Diu que ella estava al llit amb Blasco Ibáñez i Blasco Ibáñez veu que xatava molt quan estava al llit i li va explicar un conte que volia fer i ella, que era una dona molt espavilada, el va fer ella abans i aquells se van pillar com una mona. O, per exemple, el Benito Pérez Galdós s'estimaven molt, feia molt bona parella. Ell estava casat i ella estava separada, però tot i això ell la volia per ella soles i això no podia ser. Un home, tu estàs en un home perquè vols, no perquè te demana exclusivitat. I a més ella està perquè ell estava casat. I al final acabarem malament, mireu, acabarem barallats, perquè jo poso el final de l'escena, vos faig un spoiler, però vos da igual, com que s'acomiade, però no, és que van acabar malament, no se podien ni altre. Sí, és curiós, i és una bona mostra de que pots fer un conte divertit o atractiu, interessant, amb una anècdota pràcticament que segurament una vida com la seva devies tenir per donar i per vendre d'anècdotes i de coses per explicar. Sí, però hi havia alguna cosa. Jo dic la meva veueta, però quan dic la veueta queda estrany perquè sembla esquizofrènica, no? Però és un test, no sé.
alguna cosa que em deia, aquesta i aquesta no, però no ho puc explicar, perquè em deien, ei, aquesta per què no t'agrada? Doncs no, no m'agradava, volia jo la següent. No sé, és que no ho puc explicar. Quina ha estat la resposta? Perquè imagino que la teva relació amb un lector juvenil és una i la teva manera de presentar un llibre, d'explicar-lo és una, quan fas literatura per adults és una altra. Quin feedback has tingut amb aquest llibre? Estàs contenta? Estic feliç, però feliç, és que no puc estar més feliç. Es va quedar finalista del Premi Llibreter. Tinc fans. L'altre dia el vaig presentar en l'Institut d'Estudis Catalans i va venir gent de totes bandes. És que contant-me anècdotes del llibre de un matrimoni que diu que estaven a Tiana en la pandèmia i que la casa van tenir problemes i que se queia i que van agafar un llibre i s'animava i el llegien en veu alta. És que m'expliquen unes coses que estic feliç i moltíssima gent, no? que clar, es posa en contacte amb mi en les xarxes i gent que jo no conec, que és un feedback fantàstic. És un format que penses repetir, relats curts i contes, o...? Ara estic fent una novel·la, un novel·ló. Bueno, això és el que jo penso, després ja m'hi direu, però jo ara... Per adults un altre cop? Per adults, però estic fent un novel·ló. No us vaig explicar més perquè no se pot explicar, però estic ahí... no ho sé. Jo ara em sembla tot fantàstic perquè l'estic fent, després ja vindran tots els dubtes, però sí, una novel·la que parla de dones, que és diferent, però el conte m'agrada molt, no l'abandonaré perquè m'agrada, perquè és que crec que el conte l'hem de reivindicar i posar més al dia, i sobretot per als joves. No parlo de joves de novel·la juvenil, sinó de joves a partir de 18 anys, que ara són gent que van a pantalles, que va molt ràpid, portem una vida molt ràpida, i jo crec que el conte el podem reivindicar per això, no? Que vas en el metro, llegis 4 pàgines i crec que hem de tornar a fer coses així. Que el conte costa molt d'escriure perquè, clar, és com el Twitter, no? Has de ser concisa, has d'estar estructurat en molt poques pàgines. Reescrius molt? Moltíssim. Jo no puc començar a escriure si no tinc tota la novel·la o el que siga al cap. Títol, tot inclòs. Però una vegada jo faig i desfaig. N'escric 50 i se me'n queden 3. Me passa la vida. És que no sé una altra manera d'escriure. Jo crec que per escriure has de llegir molt i d'escriure molt. Almenys la meva manera. Deies, ara estic fent una novel·la. Què és fer una novel·la? Com és fer una novel·la? Què fas per fer una novel·la? A ver, yo os explique cómo es. Igual, les faig igual, juvenil que d'adults. Primer tengo una idea. És una idea que el ve. Però una idea és una paraula, una frase. No vos puc dir quina era la meva idea, perquè me tinc ganes, però des que sou famosa ja no se pot explicar tant com abans era més fàcil tot. Llavors, jo tinc una idea i faig sempre una investigació sobre aquesta idea. Tots els meus llibres tenen una gran investigació darrere, encara que sigui una novel·la distòpica, encara que en aquest cas té un rerefons històric i jo faig una investigació i faig que la idea, que la trama vinga tranquil·lament. I quan jo te puc explicar el llibre com si hubiera anat a veure una pel·lícula, fem-nos una cervesa, en poquet, llavors escric aquest argument, que és curtet. I a partir d'aquest argument... I està tot allà. Està tot allà. I a partir d'aquest argument ja estructura la novel·la, capítols, finals, els personatges tenen cada un document Word a part, les ciutats, els llibres que jo pense que em poden inspirar. És un món complex però també divertit. Vull dir, no ho sé, igual és que jo de professió era programadora i em ve d'ahir, no? Del món de la informàtica, que quan fas un programa pues és complicat, no? Però jo estructuré molt la novel·la, la pense molt i després, quan està acabada, la reescric. Perquè també és important la literatura. Frases fetes, sinònims, no sé, el detall, ja és rodar-ne. Això és un temps, molt de temps. Res a veure amb la programació. Em sorprèn molt que diguis com que vinc de la programació. Sí, és igual. Per mi, els llibres són matemàtiques i és programació. I ho faig igual. Jo abans de fer un programa feia diagrames d'arbre, organitzava i no començava a programar fins que no tenia tot en el cap. Jo tinc una ment matemàtica molt científica i crec que les novel·les meues estan estructurades científicament. M'interessa
el moment en què fas el clic i dius deixo de programar i em dedico a escriure? Quan passa això? Perquè estic com una... A veure, a mi, jo em vaig adonar... A mi sempre m'ha agradat molt llegir, des de xicoteta. També és veritat que per la meva edat jo no he tingut que competir en el món de les pantalles. I quan naix el meu fill m'inventa una història que es diu una novel·la i que me la publiquen, una novel·la juvenil. Però en això jo soc escriptora? No. I vaig dir, i si faig una altra? I vaig fer Marina, que és el long seller que tinc, no? I llavors l'associació de bibliotecaris em va donar el llibre, el Premi Samaru, que era el millor llibre d'aquella, que no sé, el millor, el que més s'agradava. I dic, i si faig una altra? I llavors vaig anar així i sí, vaig pensar que jo volia dedicar-me a escriure. Penseu, temps del PP no era el millor temps. En xiquet, hipoteca, bueno, com una persona normal. Si és que sé que és normal, però jo sí que sabia, i això m'ho vaig aprendre en els meus temps en IBM i en els temps que estudiava programació, és molt important perseguir només un objectiu, és a dir, en un camí. O sigui, si tu estàs 8 hores en l'aula o 8 hores programant, és molt difícil tindre una altra professió. Pot ser un hobby, però 2 professions és complicat. Hi ha gent que ho fa, però... I llavors em vaig tenir una piscina sense aigua. El meu marit li va semblar bé, ens vam donar un temps i bé, em vaig estar l'autònom d'escriptora, que tampoc no era fàcil, i dic, em dono un temps. Al principi pagava més autònom que el que guanyava, però al final, com deia Picasso, que les muses s'ha fet treballar. Ja, però precisament a la inauguració de la plaça del Llibre de València el president de la Fundació Full explicava que es fan 10.000 llibres cada any en llengua catalana, tot el domini lingüístic. Però l'editor de Coma Negra també explica que, malauradament, escriptors, traductors, dissenyadors que poden viure de l'edició es poden comptar pràcticament amb els dits de 2 mans. Són molt poquets. L'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana me'n van fer un informe i la veritat en són molt poquets. Sí que és veritat que molts de nosaltres compaginen una altra professió, i que tot el món no està tan carabassat com jo, vull dir que no són tan atrevits, clar. Però no sé, igual és perquè soc valenciana, de veritat ho dic, perquè en el temps, el meu fill va néixer en 95, que va ser més o menys quan jo vaig posar a escriure. Ho tenim tot en contra. Es criminalitzaven només per ser escriptors en català. Llavors això en fa a mi, la dificultat em fa créixer. Has de tenir un component de sort i molta feina. Jo, la literatura juvenil, ho sabeu, vull dir, ves que se fa fora, faig informes, parlen els xiquets. Les últimes novel·les he estat mirant Netflix, jugant a videojocs, al LOL. Vull dir, intente posar-me en les seues sabates i actualitzar-me. Busque tendències i després tot això intente que siga també per als nostres xiquets, no per als xiquets de fora. I m'ho treballi molt, però no n'hi ha una clau de l'èxit. Vull dir, jo si tinc la fórmula de la Coca-Cola no la dividia, però no sé com es fa. I a sobre te dediques a la literatura juvenil, més enllà d'aquestes incursions a literatura d'adult, que com dèiem és el segment que més s'allunya de la lectura tradicional, que a més està bombardejat per inputs en llengua castellana, YouTube, videojocs, jocs que tu esmentaves, tot aquest món de la cultura digital és majoritàriament en castellà. Ho tens difícil en aquest sector, però continues fent llibres de literatura juvenil? A veure, fàcil no n'hi ha res fàcil, no sé. Cada professió sabeu que no és fàcil. Jo sí que és veritat que en la literatura juvenil estic en la meva zona de confort. Ja fa anys que m'hi dedique, ja tinc el meu públic. I el que faig és actualitzar-me. És veritat, els nanos cada vegada llegeixen menys, però també és veritat que tenen lectures obligatòries en el col·le. Jo no faig lectures del col·le, això ho saben els meus editors. Sí, em pot publicar Anaya, em pot publicar Santillana, però jo no faig lectures del col·le. Per a mi no són alumnes, són lectors. Llavors intento que les meves portades siguin atractives, que els temes siguin atractius i parlar-los de tots. Jo, el meu long seller parlava del feixisme al País Valencià, Marina.
i fa 20 anys que s'ha publicat i continua editant-se. Jo recordo que la editorial es posava les mans al cap i em deia no, que els xiquets el que s'agrada ara és, no és això, són aventures. I deia que no, que jo sé que almenys els meus xiquets, els joves que jo coneixia, i jo crec que els joves també hem de mirar amb altres ulls. Primer hem d'apostar per ells. Si s'agraden les pantalles, anem a les pantalles. Jo no tinc res en contra de les pantalles. Fem polítiques del segle XXI per a promocionar la lectura. Encara estem en polítiques del segle XX. No es promociona la lectura com cal. Jo no he vist a Messi llegir. I he vist melons en la tele i no he vist llibres en la tele. I després aquesta manera que tenim de criminalitzar els joves és injusta, és molt injusta. Els hem criminalitzat en la pandèmia, els criminalitzem sempre, com si nosaltres, no sé, jo soc de la generació dels 80, una generació on la gent es drogava en cavall, on la gent moria de la sida, una generació dura. I ara no sé què espera d'aquests joves. I pense que si tenim els joves que tenim són perquè se'n criamos nosaltres. Hem de buscar la manera. Pero no es fácil, ¿no? Pero fàcil què és? Bueno, ya. No és fàcil, però si abandonem, no. Vull dir, jo crec que, per exemple, les televisions, home, el Vicent Sánchez, mira que me l'estime, però en TV3 no tenien diners per a programes juvenils quan van ser capdavanters en els programes juvenils. La bola del drac, tot el que feien, o ara en Apunt, per exemple, no? I si s'abandonem, què volem? Jo crec que per compte que sempre TV3, per compte de tindre els programes d'esport, tot això que tenen, que està bé, esports, que a mi també m'agrada, doncs un juvenil. I si s'ho miren les tres televisions i tinguem els mitjans de comunicació de països catalans i repartirem un poquet més les coses, alguns, doncs un només d'esports, l'altre més de juvenil, no sé, els recursos... Bueno, aquí arribem a un altre punt bastant inexplicable, que encara no podem veure a Punt a Catalunya i aquí no podem veure TV3, no? Això tampoc ajuda. No ajuda gens, vull dir, quan va haver aquí al Peixos se van dir una pagada, primer TV3 i després a Punt, Canal 9. Es podrà agradar més o menys Canal 9, però els xiquets es van quedar sense veure dibuixos en català. I això era molt injust. Ara són raons polítiques, En les illes sí que és veritat que es fa falta un multiplex. Això és un aparell que no se l'han concedit. Però sí també sabem que en voluntat política aquí al País Valencià es podia veure TV3. En voluntat política només. Però n'hi ha una voluntat política, sobretot des que van començar en el procés en Catalunya, que ja és com contamina. I allà també podíem veure a Punt, però com que ara i sí que tenim l'aparell, però com que estan omplint-lo en tantes coses i en coses privades també, perquè aquí a València també el nostre multiplex té algunes cadenes que no hauria de tindre, privades de quan el PP. No us ho expliquem més perquè és molt llarg d'explicar, però jo crec que en voluntat política tindríem un espai de comunicació comú i tots guanyaríem. I seria una mica més fàcil fer més coses pels joves, com deies. Volia tornar una mica a la literatura juvenil. Els joves són, una de les característiques és que els seus codis canvien molt ràpidament, no? La manera que parlen, la música que escolten, que miren. Com fas tu per mantenir-te al dia tot això? Testes el que escrius amb joves d'aquesta edat? Com ho fas? Jo teste el que faig i sobretot és una immersió constant en el seu món. Jo no puc parlar d'ells si no sé què fan. I també perquè m'ho miren des de lluny. Jo no sé identificar, jo no soc la Xènia, perquè quan jo tenia l'edat de la Xènia no teníem ni mòbils, no puc ser la Xènia. Llavors jo, en base en ells, en nanos que conec, perquè jo veig molts instituts, però sempre m'ho miro a distància, i són ells, és del moment que estic fent la novel·la, no són els de l'any passat ni l'altre, perquè clar, els nanos avancen. I sobretot és que és molt fàcil, jo no poso de cul a ells. Quan estic fent la novel·la, quan estic investigant, és quan un investigador del medi. Si tu estàs investigant el medi, tu no pots canviar-lo. Jo no li puc dir a un nano que se posi la jaqueta o que diga això en català. Si estic mirant què fa, no? Llavors és el que faig. I ser honesta. Jo soc molt honesta amb ells. I si tinc que dir alguna cosa la dic, ja ho sabes. Però soc molt honesta. Un altre tema que tenia apuntat que volia xerrar 5 minutets amb tu
Com allà a Catalunya una mica el debat és la situació de la llengua, sobretot a l'àrea metropolitana de Barcelona. Sembla que hi ha un franc retrocés, sobretot en unes franges d'edat. Quina és la situació del País Valencià? A veure, perdem parlants perquè és, no sé, a cada vegada perdem un llençol. I perdem parlants perquè no tenim una política lingüística clara, perquè encara estem acomplexats en la nostra llengua. Sí que és veritat que tant aquí com a Catalunya, des que tenim l'ensenyament en català, els nanos i la gent jove coneix el català i tu pots anar a una botiga i si un nano ha estudiat en l'ESO, pues el parla català, vull dir que... Però el que hauríem de fer és posar el català de moda i no ho estem fent. És a dir, jo soc molt del plurilingüisme i multilingüisme, de veres, i molt de l'anglès, el meu fill parla anglès, però això és una cosa. Però la política lingüística no té res a veure en el plurilingüisme. El plurilingüe és com les matemàtiques, ha de ser-hi. Però on és el del català? Què vol dir això? De que ens diguen nazis, els que volen que el català siga única llengua oficial en tots els països catalans? Clar que sí, perquè tenim una llengua com el castellà que s'està matxacant. Ara, això significa que nosaltres volem matxacar als que parlen castellà? No, en absolut. Que jo no vull llegir a Neruda, quin sant. Que jo sóc una gran defensora del castellà. Tampoc vull dir això, com alguna gent es pensa, que digui que el català, única llengua oficial, els catalans, els valencians i mallorquins primer. No, senyor, nosaltres estem a la cua com tots. Així cabem tots i hem de ser una societat solidària i ser respectuosa amb les altres llengües. Però hem de salvar el català, perquè si no és que fem. Venim del franquisme i nosaltres aquí al País Valencià venim del PP. El PP tot està passant les rodes. Llavors hem de fer un esforç. Però clar, tampoc es pot obligar a parlar una llengua. Això no es pot fer. Perquè no té cap sentit. L'hem de posar de moda. I hem de crear la necessitat de parlar-la. Imagina't que te dono una vareta màgica i te dic, Gemma, només pots prendre una mesura per estimular l'ús de la llengua català del valencià. Quina seria? Una només. Mare meva, que no xerrada que sóc jo, donant-me una vareta. Jo crec que si dones una vareta màgica, jo faig així i faig llibertat. Ja està. No crec que em parara en el català tampoc, Jo crec que una dosis de llibertat en general, en Europa, en el món, és cal. I suposo que d'ahir ja vindran altres coses. Creus que estem també retrocedint en aquest àmbit? Jo no vaig viure el franquisme. I el meu marit, que sí que ha sigut lluitador antifranquista, m'explica, no? I jo soc neta de represaliats. Però el que estem vivint ara, sobretot en els joves de la Llimbotassa, els presos polítics, Valtònic, és que fem una llista que no s'acaba mai. És que és al·lucinant el xicot de Podemos que l'han tirat i tenim a tots els del PP. Si aquí l'Ajuntament estan tots imputats i no han tirat mai a ningú. És que els joves, sobretot els joves en el Twitter, que no poden parlar, no se pot dir res en contra de Carrero Blanco, quin sant. Jo, que soc neta de represaliat, no puc dir res en contra de Carrero Blanco. És que, no sé, vivim en una altra Europa. En Alemanya, mireu, és del futbol d'aquí que són tan fatxes. No tots, parle d'estos no sé, els ultras, clar. A mi m'agrada el futbol, però que tauen en seguida banderes nazis i coses d'aquestes, quan se'n van a Alemanya es detenen a tots i no ho entenen. Què han fet de mal? Que no podem explicar. Què han fet de mal els polítics? Si no parle de tots, perquè si tu eres del PP se suposa que és democràtic. Què han fet de mal que no m'explica la democràcia? No sé. Sí, és una situació complicada de totes maneres. La ració de llibertat que tu recomanaves jo crec que també la podem trobar en aquests 15 contes, perquè això també és una idea que transversalment recorre tot el llibre, no? És a dir, aquestes zones molt variades i amb anècdotes molt diverses, d'alguna manera és un impuls cap a la llibertat personal i col·lectiva. Gemma, t'agraeixo moltíssim, hem estat gairebé una hora xerrant i jo crec que necessitaríem una estona més, però com que al darrere tenim més activitats, moltes gràcies per aquesta estona aquí a la plaça del Llibre de València. A vosaltres, de veres, un plaer. Gràcies. Per cert, la Gemma estarà una estona signant exemplars a l'estand de la PEC. Si voleu, podeu anar allà, trobareu el llibre i podeu anar a signar amb ell.